Benvolgudes famílies. Estem en uns moments complicats. Ens estan posant a prova, sobretot en la convivència. En aquests moments, com a comunitat educativa, volem estar ben a prop vostre. Des de Salesians de Mataró, inspirats en Don Bosco, volem seguir fent escola a través dels diferents canals que tenim per ajudar-vos en aquests moments, acompanyant-vos. És per això que a través del Twitter, de l'Instagram, de l'app de Semptia i dels correus personals dels docents us volem fer arribar tant als petits com als més grans tot el nostre escalf. Primer, ànims. Ànims, d'acord. Ànims a totes aquelles persones que heu seguit anant a treballar fora de casa, posant-vos en risc i extremant les precaucions, preocupades per la salut pròpia i també per la dels altres. Ànims per als qui teniu algun familiar malalt o discapacitat. Ànims també per als que heu patit alguna mena de sotrac, econòmic o ocupacional. Veritablement, us volem fer sentir la nostra companyia. No deferiu. Gaudiu de la família. Sabem que quan es passen tants dies tancats a casa és més fàcil que saltin les espurnes. Per tant, busqueu-hi solució. Feu coses junts. Jugueu a jocs de taula, feu altres activitats, manualitats, o bé, poseu música que us agradi a cadascuna de vosaltres. Ara tu, ara jo. D'aquesta manera, descobrireu els gustos de tots els membres de la família, o també podeu descobrir música nova. Aquesta música aprofiteu i balleu-la, gaudiu-la i sentiu-la. No tinguem por de demanar estones per estar sols i soles, estones per estar amb nosaltres mateixos. Busquem activitats que ens relaxin, que ens facin tornar a la calma, com ara respiracions suaus o escoltar música tranquil·la com fem a la classe. Quan hi hagi moments on la tensió hagi crescut i potser ens haguem dit alguna cosa fora de lloc, perdonem-nos. Reflexionem sobre el que hem fet de manera tranquil·la. Parlem, creixem junts. Donem les gràcies quan ens cuidin, quan ens ajudin. I donem les gràcies també per poder viure junts aquesta situació. Recolzem-nos entre nosaltres. Busquem moments individuals per nosaltres. Dediquem-nos com a mínim un parell de moments al dia. Com em sento? Què és el que més trobo a faltar de la vida quotidiana? Què és el que vull fer tan bon punt tornem a la rutina? Quines coses m'amoïnaven molt la setmana passada i ara ja és que ni hi penso. Deixar tots aquests pensaments per escrit pot ser molt bona idea. Altres aspectes a remarcar serien els hàbits saludables. Ens podem organitzar amb la família per repartir-nos tasques i responsabilitats i també podem buscar moments per compartir penes i alegries. Va bé acompanyar-se mútuament. De tot això n'hem parlat i n'anirem parlant en diferents comunicacions. La família que no està a casa també cal pensar-hi. Truqueu-vos, feu videotrucades familiars i parleu. Expliqueu-vos les coses que feu. Compartiu trucs per estar distrets. També estigueu pendents de les amistats, que no es quedin a casa penjades i notin que esteu al seu costat, tot i la distància que us separa en aquests moments. Creiem, des de ben endins del cor, que totes les situacions complicades i negatives tenen una part bona i brillant. Us convidem a buscar-la, a viure-la, a ser optimistes, a saber-nos cuidar i a cuidar els altres. Ara, més que mai, sentim que som una sola comunitat, i junts ens en sortirem.